L'Institut Català de Paleontologia Humana i Evolució Social ha demostrat que els grups de neandertals que van viure a l'abric romaní de Capellades fa 55.000 anys tenien una distribució de l'espai en què destinaven un lloc per a l'ús únicament de dormitoris i per a descansar. Fins ara, aquest tipus d'habitació només s'havia documentat en llocs utilitzats per l'espècie Homo sapiens i en els anys més propers. Aquest espai s'ha localitzat a l'àrea més interna i protegida de l'abric i ocupa una zona d'uns 15 metres quadrats que feien servir entre 6 i 8 individus. En aquests espais s'efectuaven petites tapes a partir de les sobres de menjar de l'anterior àpat. Raül Bortrulí, tècnic de Patrimoni Arqueològic de l'Ajuntament de Capellades, explica que s'ha trobat per primer cop a Europa que els neandertals tenien un espai dedicat al dormitori. Raül Bortrulí exposa quines proves han fet determinar que l'espai anava destinat al dormitori. Raül Bortrulí diu que el nivell d'excavació és de més de 55.000 anys. I de fet, la notícia i la importància d'aquesta troballa és que podem dir que per primera vegada a Europa s'ha trobat una prova claríssima i sense cap mena de dubte de que els neandertals tenien també dins dels seus campaments un espai dedicat únic i exclusivament a dormitori i espai de descans. Aquest tipus d'habitacions, si podem dir així, s'havien documentat posteriorment amb els Homo sapiens, però amb aquestes cronologies més antigues i amb aquests grups hominis neandertals fins ara no s'havia trobat cap prova en cap altre jaciment europeu. I això, les dades que determinen aquesta funcionalitat, de fet, va lligat primer al tipus de llars de foc que s'hi ha documentat. Són llars de foc diferents, la seva configuració, el seu caire és diferent a les llars de foc que estan associades a zones de cuina, per exemple. Els materials que hem documentat, evidentment, són molt pocs en comparació amb altres zones on es dediquen a esquartar animals, a cuinar-los, etc., a fer certes activitats relacionades amb la vida domèstica. I evidentment això no vol dir que no trobem també alguns ossos, no? Però en tot cas són sempre, en diem, podrien ser com unes tapes prehistòriques, en el sentit que no es tracta del menjar principal, o sigui, allà no s'ha cuinat l'animal que han caçat, sinó que ha estat de menjar petites porcions d'aquest animal que ha estat consumit principalment en una altra banda i que potser després hi ha moments que tens una mica de gana i també t'agafes un trosset del que pugui haver quedat, no? Però això de fet estem parlant d'un nivell d'excavació, el nivell Llena, que té 55.000 anys d'antiguitat, que es va excavar fa entre 4 i 3 anys, de fet fa 4 campanyes i la tercera vam acabar, i al llarg d'aquests 3 anys el que s'ha fet és estudiar tot aquest registre arqueològic que nosaltres aconseguim amb el treball de camp d'excavació.